una clara estratègia de revictimització de les víctimes de l'1 d'octubre que es dona tant des del matxaque constant als mitjans de comunicació, a les declaracions dels agents de la policia aquests dies, com en l'actuació no només de l'advocat de l'Estat, sinó també especialment de la Fiscalia, que ha jugat un paper absolutament vergonyós. En el cas de la Marta, ha fet el que va demanar és que se la investigués, se la deixés a declarar com a investigada per un possible delicte de resistència a l'autoritat, al qual el jutge instructor li va contestar que no tenia cap mena de sentit aquesta petició, ja que, en primer lloc, en les imatges no es veu que en cap moment la Marta resisteixi, per tant, és bastant absurda la petició, però que, a més, quan amb ella la tiren al terra, l'agredeixen i la llencen per les escales, és després de ja haver intervingut les urnes i el material electoral i que, per tant, no hi havia cap actuació policial legítima a la qual resistir-se, sinó que una vegada assolit l'objectiu de les seves ordres, que era requisar el material, el que havia de fer la policia és marxar. Doncs el Ministeri Fiscal, no content amb aquesta primera assalt de revictimització, després d'haver demanat reiterades vegades que s'arxivi la instrucció, doncs ha recorregut aquesta denegació de la imputació, de moment en reforma i previsiblement a l'Audiència Provincial, a la qual òbviament ens hem oposat perquè entenem que el raonament que feia el jutjat era correcte i que a més el fiscal, i així li hem dit, no està duent a terme la seva funció de defensar la legalitat i de perseguir la comissió de possibles delictes, sinó que el que està fent és intentar atemorir a les víctimes de l'1 d'octubre perquè desisteixin en la seva batalla perquè no quedin impunes, cosa que per nosaltres això és especialment greu.